Bon dia. Bon dia a tots i a totes per assistir a aquesta webinar que forma part d'un cicle de webinars que des de BD li estem dedicant a la soledat no desitjada a les persones grans. I em presentaré. Soc Pilar Rodríguez, directora de la Unitat Operativa Sociosanitària de BD, també adjunta a gerència. I primer farem unes consideracions tècniques mentre s'està incorporant la gent perquè som molts i veig que cada cop hi ha més persones que estan connectant-se. Primer, dir-vos que les càmeres i micròfons seran apagats per tothom per evitar sorolls ambientals, per evitar interferències i també per temes de confidencialitat, ja que aquesta sessió serà gravada. I només tindran les càmeres i micròfons els ponents. Durant la intervenció podran deixar les preguntes o reflexions al xat que estirà a la vostra disposició i que podrem compartir al final del torn obert de paraules. I llavors podrem respondre. Ara passarem la paraula a l'Àngels Guiteras, que farà la benvinguda a aquesta webinar i també presentarà l'entitat. Àngels, com vulguis. Bé, moltes gràcies, Pilar. Molt bon dia a totes i a tots. Bon dia a tothom. En primer lloc, en aquesta benvinguda, un agraïment a l'assistència, d'aquesta pluralitat d'assistència en aquesta jornada, que hem de treballar aquesta soledat no desitjada, que també diem depèn de tu, que depèn de tots nosaltres. Una assistència que ens agrada, molt en positiu, per aquesta pluralitat que us deia, que tenim, estem junts en aquests moments professionals, tècnics de les administracions, d'entitats, famílies, voluntariat, jubilats i jubilades. Per tant, aquesta manera de poder fer una pinzellada per incrementar i millorar aquesta prevenció cap al que tenim tan detectat, que és aquest tema de la soledat no desitjada, sobretot en persones grans. Nosaltres pensem que aquesta és una jornada molt important, sobretot i molt necessària, sobretot en aquests moments de tanta soledat també i de tanta incertesa amb la que estem visquent amb la pandèmia i amb el Covid, amb aquest coronavirus, que encara ha accentuat més totes aquestes situacions i aquest virus de la desigualtat i també d'aquesta soledat no desitjada. En aquest sentit, tot i que ho estem treballant des de fa molt temps, en aquest sentit pensem que posar el focus i esforçar-nos a tenir aquesta trobada avui, hem pensat des de BD que era molt important. Nosaltres, com sabeu, una pinzellada també de la nostra organització, vam néixer a l'inici de la democràcia, això ja fa molts anys, sobretot en programes molt focalitzats en drogodependències, però hem anat al llarg dels anys obrint-nos i focalitzant-nos cap a les necessitats de les persones en el diferent moment del cicle vital de la seva vida. Per tant, d'una manera molt natural hem anat organitzant-nos en diferents àmbits i de les drogues, d'aquesta àrea tan primera i inicial de drogues i salut, hem anat construint i treballant en l'àmbit de la família i de la infància, en l'àmbit de la inclusió de la pobresa, també de la promoció de l'autonomia i de la dependència, de la discapacitat i també, molt important, de l'atenció domiciliària. Tot això ens ha donat una perspectiva d'una transversalitat i un poder apropar-nos des del nostre model. A BD estem treballant dins del model del tercer sector social, com altres entitats, aquest model que també està molt lligat a principis dels ODS, dels Objectius del Desenvolupament Sostenible, i que ens dona també l'oportunitat, des d'una entitat com la nostra, de tenir posat una mirada, un observatori, per poder anar veient molt de prop en els diferents territoris què és allò que està passant i quins són els canvis i les necessitats socials que les persones anem tenint. I això
conjuntament amb aquesta governança del territori i conjuntament amb les administracions al capdavant, podem anar contribuint amb el nostre granet de sorra. Tota aquesta transversalitat i aquest fer amb aquesta mirada des d'ABD, l'any passat, per exemple, vam poder atendre i acompanyar a prop de 120.000 persones amb noms i cognoms en diferents situacions. Això, evidentment, són persones des de la nostra organització que atenem a persones, i això ho hem fet amb més de 1.500 professionals que van passar al llarg de l'any, professionals de tot l'àmbit social i sanitari, evidentment, i també amb la col·laboració de molts altres i sobretot amb més de 500 voluntaris i voluntàries que ens donen la mà i que conjuntament amb això que també ens posa, jo crec, molt una pinzellada del que som com a ABD, que és aquesta donar importància a la iniciativa social, però a la iniciativa social de tots plegats. Aquesta iniciativa social que també és avui amb aquesta jornada de la participació i contribució de tots vosaltres, que ens pot ajudar a avançar entre tots, en aquest cas a tenir alguna resposta i algunes accions més concretes que ajudin a fer aquesta prevenció. Avui parlem de la prevenció cap a la soledat no desitjada, que ja veureu que aquest estudi, que va començar molt abans de la pandèmia, després us l'explicaran, evidentment, una de les conclusions que portem és que és una experiència molt subjectiva, moltes vegades, aquesta soledat, i que sovint és invisible per les persones que l'observen des de fora. Per això és tan important que puguem posar-nos-hi i veure com la podem abordar. Bé, jo us podria explicar moltíssimes coses també de la nostra organització. Avui és una oportunitat també per haver pogut fer-ho des d'aquesta benvinguda i agrair-vos molt la participació. Espero que sigui del vostre interès i que entre tots puguem anar avançant amb aquesta prevenció d'aquesta temàtica. Doncs, quan vulgueu, comencem la jornada. Gràcies a tots i a totes per assistir-hi. Gràcies, Àngels, per aquesta benvinguda. Gràcies com a organització, després de tants anys amb aquesta trajectòria que estem lluitant pels drets de totes les persones en qualsevol cicle de vida vital que tingui la persona. I una prèvia abans de passar paraula als ponents, que hem de tenir clar que ABD som un observatori molt important perquè estem en el terreny. L'envelliment de la població, evidentment, és inevitable i es demana una nova perspectiva, un canvi de paradigma. I per abordar aquest benestar social i la igualtat d'oportunitats no podem deixar de banda les persones grans. Cada cop som més i amb uns valors que cal que reconeguem i recuperem urgentment. No tots envellim ni envellirem tampoc de la mateixa manera. És un concepte molt complex i que forma part de la subjectivitat, com deia l'Àngels, de cada persona i va relacionat amb la heterogeneïtat de les persones. Tots sabem més o menys què vol dir, però també vull constatar que aquest estudi el que presentem és la soledat no desitjada de persones grans que viuen a casa amb una població determinada. Hi ha soledat no desitjada a altres indrets, pot ser residències, pot ser centres de dia, a altres llocs, però avui aportem la veu de les persones que estan a casa. Per posar un context una mica al tema, a Europa gairebé la població de persones grans més grans de 65 anys representa un 20%. Què vol dir un 20%? Això són 101 milions de persones amb dates del 2018. Això representa que el 2050 seran 149 milions i que el 2050 persones grans majors de 85 anys a Europa seran gairebé 32 milions. A Espanya, la població més gran de 65 anys són uns 9 milions i alguna cosa, segons l'Institut Nacional d'Estadística, i constatem que hi ha 2 milions de persones més grans de 65 anys que viuen soles. Que visqui sol o sola la persona no vol dir, no és el mateix que sentir-se sol o sola, que viure sol o sola, que sentir soledat o d'altres. Però sí destaquem
una data important que va relacionada amb l'estudi, que les persones més grans de 85 anys representen més de 850.000 persones. Aquest projecte, aquest estudi, forma part d'una trilogia que fa anys vam endegar a ABD i que ha anat creixent cada any, arrel que som un observatori durant més de 30 anys en l'àmbit de les persones grans, en l'àmbit de la dependència, en l'àmbit sociosanitari, que implica, per una banda, la recerca, per una altra banda, la sensibilització de la població més jove mitjançant la creació d'espais de diàleg sobre el bon tracte i, d'una altra banda, la innovació tecnològica, com és a través d'un dispositiu Healthcare que vam dissenyar per prevenir situacions de vulnerabilitat de persones grans que viuen soles a casa, amb uns recordatoris, missatges recordatoris per a les activitats bàsiques de la vida diària i també per ajudar a l'alfabetització digital. La soledat no desitjada gairebé, i sempre dic que no té signes externs de vulnerabilitat. No es veu al carrer, es porta en la més estricta intimitat i això es fa difícil visualitzar-la. Nosaltres, com a observatori, volíem posar sobre la taula l'evidència contrastada amb el que és una recerca, amb la percepció que tenim durant aquests anys, perquè tenim la possibilitat d'entrar a les llars de les persones grans. És un privilegi poder entrar amb la seva autorització i amb les manifestacions del dia a dia. Per això vull dir que avui aquesta jornada representa les veus de les persones, no les veus dels professionals, sinó que són les veus de les persones en els diferents territoris i, per tant, és el nostre valor afegit que tenim com a entitat social, que tenim presència a diferents territoris de l'estat espanyol, és el nostre valor afegit que ofertem per poder millorar, acompanyar o reflexionar sobre el tema. D'altra banda, com deia, ser el portaveu d'aquestes persones, de com se senten i com se volen, quedarà reflectit durant l'estudi i vull agrair des d'aquí a tots els professionals implicats de la unitat operativa sociosanitària, perquè sempre és un plus més de la seva feina diària, a tots els equips de serveis socials professionals dels ajuntaments de Sant Vicenç dels Horts, de Sant Vicenç dels Horts, de Torrent, València, d'Antequera, Andalusia i del districte de Salamanca, Madrid. I a totes les persones grans, a totes i cadascuna d'elles que han participat. Per tant, ara passaré a presentar a la següent ponent, que ens donarà i ens aportarà moltes reflexions de com tractar, de què en pensem o com la societat vivim la soledat no desitjada. La Laura, és un plaer per nosaltres tenir la Laura Coll en Planes. Ella és doctora en Salut Pública per la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva tesis doctoral va ser sobre la soledat, el recolzament social i la participació de les persones grans des d'una perspectiva de salut. És responsable de recerca de la Fundació Salut i Envelliment de la Universitat Autònoma de Barcelona. Coordina i dirigeix projectes sobre envelliment, tant a nivell regional com també a nivell europeu. Un d'aquests projectes és l'AEQUALIS, que molts els coneixem, i també és la coordinadora científica del projecte Seedless, finançat dins del marc del programa Horitzó 2020 de la Comissió Europea. Per tant, la seva passió és la investigació, és així com es defineix. No tindreu cap dubte que és així. La investigació, sobretot amb les intervencions complexes, d'una perspectiva biopsicosocial enfocades a les persones grans, combinant metodologies tant qualitatives com quantitatives. Per tant, Laura, quan vulguis, pots començar la teva intervenció. Hola, bon dia a tothom. Espero que se senti bé. Se sent tot bé? Doncs jo compartiré amb vosaltres una sèrie de reflexions en aquest temps que m'heu demanat. Passo a compartir pantalla perquè he preparat un PowerPoint, a veure que funcioni tot bé. Va, entenc que esteu veient el PowerPoint. Doncs bé, això, començarem una sèrie de reflexions que he preparat. Disculpeu, però tinc un problema. No em passa... No m'està passant les diapos.
Disculpeu, això és un segon, Laura, pots provar amb el cursor donar-li a baix a l'esquerra apareixen les fletxes, aleshores manualment, en comptes amb el teclat. Ens torna a mi. Està. Gràcies. Doncs això, som-hi. Aquest és el recorregut de reflexions que he pensat. Hi hauria moltíssimes més coses a explicar, però m'agradaria compartir aquestes 6 reflexions. D'entrada faré una prèvia, parlarem de les definicions i la terminologia, de quin tipus de fenomen és la soledat, un tema que em preocupa molt que és la medicalització de la soledat, unes paraules sobre diversitat i equitat i tancarem uns reptes previs al Covid i nous reptes que crec que tenim sobre la taula amb el Covid. Una prèvia. Hi ha gent que diu que hi ha 2 tipus de persones al món i diu que hi ha les persones que creuen que hi ha 2 tipus de persones i les que no. Jo em defineixo com que no soc de les persones que creuen que hi ha 2 tipus de persones. I a més hi ha un tema que em preocupa molt, que és els recercadors de la culpa. La culpa de tot és de, aquí no, Walt Disney, la culpa de tot és del coronavirus, la culpa de tot és... I això ens aporta la visió que com que la culpa de tot és d'una sola cosa, la solució de tot està també en una sola cosa. Dit això, sí que diré que hi ha 2 tipus de persones, que són les que viuen en la complexitat i les que viuen en la simplificació. Per tant, això ens porta a pensar que la culpa de tot, ara sí que diria jo, que és la falta aquesta de mirades i abordatges des de la complexitat, que d'alguna manera és un fenomen que no acaba d'estar de moda en molts dels àmbits de la nostra vida quotidiana i dels abordatges que tenim. I això ho estem veient en el dia a dia. Aquesta mirada des de la complexitat implica entendre que les coses no tenen una causa, que hi ha molts factors relacionats, que tal com estan els factors relacionats hi ha un cert grau d'incertesa, incertesa a l'hora de predir fenòmens, incertesa a l'hora de saber si les solucions seran eficaces, d'entendre que les solucions no són úniques ni són per sempre. I això és una cosa que estem veient avui en dia. La solució al coronavirus serà la vacuna. Doncs aquí tenim titulars de l'OMS que diuen no és realista pensar que quan arribi la vacuna se solucionarà tot el que ha arribat a passar. I de la mateixa manera, aplicat al món de la soledat, també he arribat a llegir articles, doncs mirem on estan les persones que estan soles i ho solucionem. Tampoc és així de fàcil ni de simplista el fenomen de la soledat. Passem al món de les definicions que ens aproximen a aquesta complexitat del tema. No tenim una soledat, sinó que tenim moltes soledats. I com veureu, en català tenim 2 paraules, tenim soledat i solitud. En anglès tindria moltes més paraules, que sí que cada una té un significat específic que ens ajuda a entendre el fenomen, loneliness, solitude, aloneness, being alone. Però en català tenim 2 paraules, soledat i solitud, i resulta que ens expliquen en els diccionaris que són sinònimes i que volen dir estar sol o viure sol, amb la qual cosa ja estem veient que coses que ja ha explicat la Pilar que són diferents, aquí les trobem totes juntes sota la mateixa paraula, cosa que ja veiem que aquí no ens ajuda. Quin tipus d'aspectes tenim? De paraules diferenciades però relacionades tenim. Tenim el fet d'estar sol, el fet de sentir-se sol, en el sentit de patir la solitud, viure sol, el fenomen de morir sol, la soledat social, que té més a veure amb el sentir-se no pertanyent, la gent del teu voltant que et coneix, que et saluda, la soledat emocional, que té més a veure amb aquesta persona amb qui tens una confiança i pots explicar problemes seriosos, aquesta compartir la intimitat. Ens podem sentir sols en companyia, una cosa és l'aïllament social, que és objectiu, l'altra és la solitud, que ja us he dit sinònim de soledat, que és subjectiu, i evidentment sabem que estar sol pot ser una font de benestar o de malestar. Totes aquestes soledats, tots aquests
I amb l'arribada de la pandèmia, després de jo haver fet moltes xerrades, classes, són aspectes diferents, relacionats però diferents que hem de diferenciar. Jo observo que amb l'arribada del confinament, de la pandèmia, aquests conceptes encara estan més relacionats, s'han intensificat tots aquests fenòmens i s'han trobat. Per exemple, les persones que viuen soles, segons un estudi que hem fet nosaltres, se senten 7 vegades més soles que les que viuen en parella o amb altres persones. I també ens hem trobat un fenomen de morir sols, que no s'ha limitat en aquest cas a les persones que no tenen xarxes socials, sinó fins i tot a gent que tenia suport, que no s'han vist, han trobat les condicions moltes vegades per deixar que aquestes persones morissin acompanyades. I una altra reflexió del tema pandèmia és tot aquest concepte de distanciament social, que va arribar un moment que es va dir no és un distanciament físic perquè no té a veure amb que no ens haguem de relacionar, sinó que és només un distanciament físic el que ens demanen. Està bé, em va semblar molt interessant a mi aquest pas endavant sobre aquest distanciament físic. No hem d'oblidar que aquest distanciament físic comporta canvis molt rellevants, no estic dient res nou, però molt rellevants en com ens relacionem i en com ens organitzem com a societat. Per tant, aquest distanciament social que havíem patit-li distanciament físic té unes implicacions socials i torna a ser un distanciament social de gran abast. Entrem a la soledat com a fenomen. Des de l'acadèmia, des de la part de recerca de les persones que ens dediquem a aquest fenomen, hi ha dues visions que poden ser vistes com a complementàries, però tenen alguns aspectes en què són contraposades. Es pot veure i s'ha definit com un fenomen psicològic individual o com un fenomen social col·lectiu. Evidentment, hi ha definicions que ho engloben com els dos fenòmens, però sí que hi ha visions contraposades de veure com ho hem de solucionar, que és diferent solucionar un fenomen exclusivament psicològic que un fenomen social. La soledat seria una balança en desequilibri. Una de les definicions que hi ha seria una diferència entre el que vull, el que necessito, el que espero dels altres, en quant al suport emocional que vull, que necessito, i el suport que noto, que rebo, que tinc, segons la meva percepció, independentment del que realment tingui. Per tant, per equilibrar aquestes aproximacions, penso que la neuropsicologia, la visió més biològica de la salut, està buscant solucions a la soledat, està estudiant mecanismes hormonals, psicològics, neuropsicològics per definir-ho i per trobar-hi solucions, però també hi ha tota una sèrie d'actors de la comunitat del tercer sector i també del món acadèmic que creiem que és molt important el rol de la comunitat per equilibrar aquesta balança. Intervencions de suport social, de donar valor a la interdependència, de compartir aquesta responsabilitat de la soledat. El títol de la jornada ho diu, la soledat també depèn de tu, ja estan apuntant quina és la visió de la soledat, no depèn només de qui se sent sol, sinó de tot aquest entorn, d'intervencions apoderadores, d'accions comunitàries, etc. Jo aquí em preguntava fins a quin punt el confinament que hem viscut, un canvi totalment extern a nosaltres amb unes implicacions psicològiques grandioses, ens ha pogut fer veure aquest fort component contextual de la soledat. Aquí deixo aquesta reflexió i intento passar a la següent diapo. Aquest aspecte de la materialització de la soledat que a mi ja em preocupa des d'abans de la pandèmia i ja veurem cap on ens porta. Penseu que des d'aquesta visió més neuropsicològica, una de les intervencions que s'ha apuntat per solucionar la soledat seria la reestructuració cognitiva, entenent que la solitud és un trastorn maladaptatiu i que el que cal és ajudar les persones a nivell individual a canviar el xip i entendre que el que tenen ja és el que necessiten i, per tant, que aquesta balança no està realment desajustada. I penseu també que hi ha diversos assajos clínics amb diferents fàrmacs, sobretot als Estats Units, estudiant com combatre la soledat. És a dir, s'estan buscant ja remeis farmacològics d'un fenomen psicosocial com a mínim que no s'ha definit mai com una malaltia ni com un trastorn mental i ja hi estem buscant remeis farmacològics. Això a mi em preocupa moltíssim. També sabem, dades d'aquí de Catalunya,
independentment d'aquests estudis farmacològics que ja veurem a quin món ens porten, que les dones grans i més grans i de nivell socioeconòmic baix tenen molt més riscos de tenir problemes de salut mental que les dones de nivell socioeconòmic més alt o que els homes. I, a més, també una altra dada que em preocupa moltíssim, i és que les dones més grans en situacions també socioeconòmics més baixos prenen 3 vegades més antidepressius si ho comparem amb els homes de menys ingressos. Passem d'un 22% en aquestes dones a un 7%. Penseu que agafem dones de més de 50 anys pel tipus d'estudi. Això em fa preguntar si estem medicalitzant aquests malestars de les dones grans i més pobres i si estem medicalitzant la pobresa d'aquestes dones més grans. I aquí una reflexió en quant a la pandèmia és què passarà amb aquest, quins efectes tindran el confinament, la pròpia pandèmia, les pors que s'han generat, tota aquesta reducció de l'activitat social, d'aquest estar tant a casa, si tindrà també un impacte en la medicalització d'aquests malestars. I també a dir-vos que buscant literatura hem trobat que hi ha altres pandèmies en altres països en què en el moment postpandèmia hi ha hagut un augment, per exemple, dels suïcidis específics a persones grans. I jo em pregunto també cap on anirà tota aquesta situació en les persones grans del nostre entorn. Unes paraules sobre la diversitat, apuntant ara el tema de gènere i nivell socioeconòmic, o sigui, el tema de classe social. Recordar una cosa, hem parlat molt de l'envelliment actiu des que era el paradigma de l'OMS, hem parlat molt menys, trobo jo, del nou paradigma que hi ha després, que és el paradigma de l'envelliment saludable, redefinit el 2015 segons l'OMS, sobretot en el sentit que apunta que hi ha 2 consideracions claus i transversals. Ja ho ha dit la Pilar, la diversitat. Totes les persones grans són diferents. És la primera vegada que hi ha aquesta definició tan clara i aquesta definició tan clau aquí des de l'OMS en quant a l'envelliment. I segon aspecte clau, la inequitat. Amb l'edat s'acumulen aquests impactes desavantatjosos, aquests desavantatges per uns, avantatges per uns altres, d'una sèrie de factors que fan que un 75% de la diversitat en les capacitats de les persones grans s'explica per diferències de gènere, de lloc d'origen, de nivell social, de nivell econòmic. Per tant, la mirada de l'equitat ha d'estar molt i molt present en els programes, polítiques d'envelliment. I això aplicat a la soledat és així. Els estudis demostren que la soledat està lligada no només a la vellesa, perquè també està lligat a altres edats com l'adolescència, on hi ha un altre pic de soledat molt gran, però lligat a la pobresa, a la classe social, al gènere, al context social. Penseu que té molt a veure, les dones reporten més la soledat, no sabem si la pateixen més, però els homes ho reporten menys, i també té molt a veure amb el cuidar, amb el ser cuidades, amb com volem ser cuidats, com volem ser atesos en les relacions. Anar acabant, volia apuntar una sèrie de reptes. Començarem els reptes que ens aporta per mi ara el que hem viscut a la pandèmia. Dic post-Covid, no en el sentit que s'hagi acabat res, ja ho sabeu, sinó què passa després de tot això que està passant. Penseu que vam passar abans de la pandèmia, hi havia aquest boom de la soledat i començaven articles de diari, va difondre molt, que les relacions socials són font de salut, igual que la falta de relacions socials i de suport és igual de perjudicial que el tabac. I després d'aquest boom de l'activitat social, les relacions, el suport, és igual de saludable com no fumar i com fer activitat física, ara mateix hem passat a que en la situació de pandèmia que hi ha, l'activitat social és un risc de contagi, és el risc de rebrots. Ara el discurs dels rebrots és hem de reduir l'activitat social com a risc. Per tant, hem de repensar aquest factor que vèiem com a salut i que ho continua sent en molts aspectes, ara a la vegada més és un factor de risc, a més, per la comunitat. Què crec que hem de fer? Hem d'aprendre de les experiències viscudes. Qui més qui menys hem viscut experiències de soledat, hem entès quina importància tenen els altres en les nostres vides, a l'haver hagut d'estar sense aquests altres, sense alguns altres. Recordo que hi ha gent que deia que jo el que trobo a faltar ara són la gent que omple el meu dia a dia, els que saludo pel carrer, els que veig quan passejo, la importància dels altres, no només dels altres molt significatius, sinó dels altres que també donen un sentit al nostre dia a dia.
la importància dels llocs, la importància de les activitats que fem. Hi ha hagut moltíssimes innovacions ja des de les entitats per pura supervivència. Si no podem anar als domicilis com hi anàvem abans, com hi anem ara? Si la gent no pot anar, els familiars no poden anar a les residències a visitar, com ho repensem? Hi ha hagut moltes innovacions amb més objectes, més o menys improvisades, i algunes han vingut a quedar-se perquè supliran necessitats durant la pandèmia o posteriors. Jo crec que hem d'aprendre molt del que heu fet les entitats, les associacions, des de l'administració també, què s'ha fet, què ha funcionat i què hem de seguir fent. Hem de seguir innovant i hem d'identificar els buits, hem d'identificar on ens han faltat coses. Em preocupa molt no deixar fora, evidentment, la gent que no té tecnologia, que no té recursos per comprar tecnologia, que no té uns fills que el segon dia de pandèmia li han posat un mòbil i han insistit perquè aprengués a fer trucades grupals de WhatsApp. Què fem amb aquestes persones que no tenen aquesta xarxa o aquests recursos? S'han tallat moltíssim les opcions de participació, s'han tancat les casals, s'han tancat les aules de la gent gran, no s'ha virtualitzat ni trobat altres mecanismes de participació per a les persones grans, així com de les altres edats. Hem trobat maneres molt ràpides d'adaptar-nos a la globalització del món. Jo crec que amb la gent gran, comentàvem en altres jornades, ha quedat tallades les activitats. I un altre debat que hi ha aquí és què és l'essencial i què és l'ètic. Hi ha hagut aquest debat, les feines essencials, les no essencials, i hi ha hagut un moment en què no podem mantenir distància amb les persones grans, però quan la persona gran que no necessita ajuda en el dia a dia porta tants dies, setmanes sola, arriba un moment que potser allò que la primera setmana no era essencial, per exemple, anar a la perruqueria no era essencial la primera setmana, però quan van passant els dies ens anàvem preguntant: segur que aquesta dona que hem deixat de visitar perquè estigués més protegida, ara l'estem protegint no visitant-la, encara que no es pugui. Arriba un moment que allò essencial comença a trontollar quan són molts i molts dies seguits. I ara estem tornant a aquestes situacions de les persones grans que no es moguin del seu domicili. Com ho fem ara que sabem més coses? I llavors un tema molt important, ètic i de gran abast, que és el tema de morir sols. Com pot ser, em pregunto jo, després de tot el que ha passat, que haguem arribat a acceptar, i sé que des d'ABD s'ha treballat perquè això no fos així, d'entendre que no és que la gent s'ha de morir sola perquè no s'hi pot anar, no es pot, i per tant no es pot, i això tan terrible està passant i ho estem deixant passar. Això com a societat no pot ser que entenguem que això ha de passar i ho deixem tornar a passar. Anant a temes més globals, penseu que en una societat cada vegada més informada, més sobreinformada, més mal informada també, més formada, més preparada, més autònoma, també més connectada virtualment, també cada vegada més individualista. Hi ha autors que apunten que també amb molta por a la soledat, també amb consciència sobre la problemàtica de la soledat i també amb més iniciatives per combatre aquesta soledat. I que els països mediterranis estem patint especialment la crisi, la sanitària, l'econòmica, que ens ve sobre de la prèvia econòmica que no havíem acabat de sortir, que els països mediterranis tenim els índexs de solitud més alts d'Europa, comparant amb els països del nord. A l'est també tenen índexs molt alts. I que sí que tenim aquestes portes cap a l'individualisme, però partint d'una cultura col·lectivista basada molt en la família. Per tant, tenim d'on rescatar. Per tant, grans preguntes que deixo aquí. Quina societat estem construint? Quina societat volem? Com donar més valor a la interdependència? Com podem avançar cap a aquesta responsabilitat compartida? I, tornant a l'inici el que deia de la complexitat, aquesta tendència simplificadora que es veu cada dia, en el dia a dia, com podem evitar aquesta tendència i aportar aquesta mirada des de la complexitat per abordar tots aquests fenòmens que estan passant, com la soledat. Doncs és que havia preparat i volia compartir amb vosaltres. Si us sembla, deixo de compartir la pantalla. No sé si hi ha preguntes. Gràcies. Laura, gràcies per tot el que has posat sobre la pantalla, diria, no sobre la taula. Al final hi haurà un torn de preguntes
que podrem compartir amb tots els participants. Ara passarem a presentar l'estudi, que crec que anem amb la línia i una de les preguntes i reptes és evident és com avancem amb aquesta responsabilitat compartida per poder prevenció i actuacions amb les situacions reals que tenim i com és tan complexa, per això estem en aquest punt. Portem molts anys treballant i hem avançat molt poc. Per tant, jo ara donaria pas a la Mireia López, que presenta l'estudi que hem realitzat des de BD i al final tindrem aquesta oportunitat per poder compartir algunes preguntes amb els participants. Ara donaré pas a la Mireia López Álvarez. La Mireia forma part del nostre equip de la Unitat Operativa Sociosanitària com a coordinadora de projectes de les subvencions de la unitat. Ella és màster en gestió pública per la Universitat Autònoma de Barcelona i és politòloga especialitzada en l'anàlisi de polítiques públiques per la Universitat Autònoma de Barcelona. A part d'estar amb nosaltres com a la unitat operativa, principalment treballem molt conjuntament, ella és recercadora també per al Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra. Mireia, quan vulguis. Gràcies, Pilar. Bon dia. Doncs bé, començo compartint pantalla i així comencem ja amb la presentació de l'estudi. Perfecte. Bon dia a tothom. I bé, us explico que l'any 2019 vam decidir fer un estudi sobre la soledat no desitjada en les persones grans. I per què? Doncs, en primer lloc, perquè en les darreres dècades tots hem observat canvis demogràfics a nivell mundial que ens han portat fins i tot al punt de tenir piràmides poblacionals invertides, el que fa que tinguem un nombre de població envellida molt elevat. Aleshores, això fa que tinguem més persones grans vivint soles perquè són aquelles més susceptibles de patir canvis vitals importants en aquesta etapa. Per la pèrdua de la parella, per la viudetat, per la pèrdua d'amics de la mateixa franja d'edat, que això s'ha vist molt ara durant el Covid, i després també per l'emancipació dels fills. Aleshores vam veure que això conduïa aquestes persones a trobar-se en una situació de soledat no desitjada i aquesta alhora es converteix en un factor de risc, com abans comentava la Laura, perquè té implicacions en la salut física i mental de les persones i en la seva inclusió social. I també van considerar que era un fenomen molt important estudiar perquè és una qüestió de gènere, en quant sembla ser que afecta molt més a les dones, o almenys ho verbalitzen molt més, i també de classe social, com també abans comentava la Laura. I els objectius que ens vam plantejar amb aquest estudi, bàsicament, va ser que, donada la tendència mundial, havíem de conèixer la percepció de soledat de les persones grans per detectar i determinar aquells factors de risc o protectors que ens poden ser útils a l'hora de dissenyar propostes i accions concretes que ens permetin pal·liar aquesta situació. Aleshores, tot ho vam fer, diguéssim, des d'una vessant des de la prevenció. I bé, com ho hem fet? Doncs des de BD tenim el privilegi i el fet és que fa molts anys que som un observatori i això ens ha permès, a través dels nostres serveis, accedir a la llar de les persones grans que ens han donat l'oportunitat de poder encastar-les. De fet, en aquest sentit, volem posar el valor en la tasca realitzada tant pels equips de BD com per als serveis socials dels ajuntaments dels territoris que han col·laborat amb nosaltres, perquè han gestionat el consentiment informat a l'hora de fer l'estudi. O sigui, van dedicar-se a anar a casa de les persones encastades, a explicar-los en què consistia l'estudi, rebre la seva autorització, en cas que volguessin participar, i garantir l'anonimització de les seves dades. Perquè van creure que garantir informar és al final garantir la transparència i, per tant, l'autonomia en la presa de decisions de la persona. L'estudi no hagués estat possible sense la subvenció del Ministeri de Sanitat, Consum i Benestar Social del Govern d'Espanya, però tampoc ho haguéssim pogut fer, a banda dels professionals que esmentava abans, sense el suport dels ens locals, dels territoris que veieu aquí a la dreta, que són els territoris que hem tingut de l'estudi.
que són Sant Vicenç dels Horts i els municipis del Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça, Catalunya, Torrent a València, el districte de Salamanca, Madrid i Antequera, Andalusia. Vam triar aquests territoris perquè tenim contacte amb ells en prestar serveis, però també perquè volíem tenir una representació tant de l'àmbit rural com de l'àmbit urbà i de municipis en diferents nivells socioeconòmics i cultures diferents. I al final vam tenir una mostra de 325 persones enquestades. I pel que fa a la metodologia, vam decidir que l'estudi havia de tenir una part més quantitativa i una part més qualitativa. Aleshores, començo per explicar-vos la part qualitativa així molt a grandes rasgos. I la part qualitativa el que vam fer va ser detectar el perfil sociodemogràfic de la persona, que és un bàsic que ens permet conèixer el perfil de persona que tenim, el que des de les ciències socials es determina com a grau d'institucionalització, que vol dir aquell contacte que té la persona amb els serveis públics. És a dir, els serveis que rep, en aquest cas vam preguntar per la cartera de serveis socials i sanitaris. També vam preguntar sobre el coneixement de les eines i recursos comunitaris que coneixia, és a dir, si coneixia centres cívics, casals, centres de dia o espais on pogués participar. I vam afegir una sèrie de preguntes qualitatives sobre la percepció del nivell de soledat, que sumades a la percepció de l'entrevistadora, que hem de dir que eren totes persones formades en l'àmbit sociosanitari, van ajudar a enriquir molt més els resultats que vam obtenir. I després, per l'altra banda, havíem de donar també una solidesa més científica a l'estudi, vam fer servir dades quantitatives, com a través de l'escala UCLA, que l'escala UCLA és l'eina validada internacionalment en l'estudi de la soledat no desitjada de les persones grans i el que fa és que a través de 10 preguntes puntua de l'1 al 4 les respostes i els punts es sumen i s'estableixen 3 nivells de soledat. Però vam creure que és això, que necessitàvem tenir les dues parts, tant la part qualitativa com la part quantitativa. Aleshores, el més important, tant previ a la realització de l'estudi com en analitzar les respostes, era tenir clar què volíem dir amb el concepte de soledat no desitjada. I aquí no entraré molt perquè ja la doctora Coll ens ha fet un repàs molt enriquidor sobre el concepte i les seves variants i al final el que vam tenir clar és que és una sensació tan subjectiva de la persona que cadascú l'entén en funció de la seva trajectòria vital, del seu cicle de vida, del bagatge personal que porta i algunes persones ho viuen des de la resignació, altres des de la resiliència i és això, que és un concepte que s'ha d'entendre en totes les seves variants i d'aquí que la part qualitativa enriqueixi tant. I ara sí que ja entrem en el que és l'estudi com a tal i començo per la part quantitativa per acabar després amb la part qualitativa. Aleshores, com us deia, la part quantitativa bàsicament es basa en fer correlacions entre els determinants sociodemogràfics, és a dir, l'edat, el gènere, el nucli de convivència de la persona, el nivell d'estudis, amb els resultats obtinguts en l'escala UCLA. I en fer això vam obtenir que el 34,15% de les persones enquestades pateixen soledat no desitjada. Però és que les dades no es queden aquí i és que van encara més enllà. D'aquestes persones, el 78% són dones que viuen soles. Després hem vist que hi ha 3 correlacions molt clares i la primera és que el nivell de soledat incrementa a mesura que incrementa l'edat. També que les persones viudes o solteres, és a dir, que conformen unitats unifamiliars, pateixen més soledat i que a més baix és el nivell d'estudis, també trobem més soledat. Això creiem, en base a les respostes qualitatives que hem tingut, que es deu a que és una qüestió d'apoderament. És a dir, si la persona té un nivell més elevat d'estudis, té més recursos personals per poder entendre la situació i per en sortir-se'n. Després, una cosa que destaca molt en la línia que comentava abans la Laura sobre la medicalització de la soledat, doncs no sabem el motiu del per què es recepten segons quins fàrmacs, perquè forma part de la intimitat de la persona encastada, però sí que vam decidir preguntar el tipus de medicació habitual que consumien.
i el 39% de les persones que es senten soles prenen ansiolítics com a pauta de medicació habitual. Però el més curiós d'això és que hi ha un 12% que pren una combinació d'ansiolítics i antidepressius i que la majoria manifesten que no s'han revisat durant els últims 10 anys. Per tant, parlem de persones que porten més d'una dècada amb fàrmacs ansiolítics o antidepressius que ningú més s'ha preocupat de revisar. Una altra dada que des del sector sociosanitari també ens va sobtar molt és que el 97% d'aquestes persones gaudeixen d'algun servei, ja sigui teleassistència, voluntariat, el servei d'atenció domiciliària, etc. I que el 37% manifesta realitzar entre 1 i 5 visites mensuals al metge de família o a l'hospital de referència. Però, com us deia, la vessant qualitativa ens dona molta més informació. I és per això que, com abans comentava la Pilar, el que volíem transmetre amb aquest estudi era la veu de les persones a les que hem encastat. Volíem donar la seva veu. Per això veieu que aquí, a la part de l'esquerra de la pantalla, hem transcrit textualment les frases d'algunes persones que han participat en l'estudi perquè creiem que reflecteixen exactament el que volem transmetre. I hem triat aquestes frases no només perquè siguin les més impactants, sinó perquè també són les que representaven aquelles que més es repetien. I això, en base a la part qualitativa, com us deia en un dels objectius, ens ha permès determinar factors de risc i factors protectors. Aleshores, com a factors de risc destaquen el ser una persona dependent, tenir pèrdues de família o amistats properes o una salut fràgil, les barreres físiques o arquitectòniques de l'edifici, com no tenir ascensor i les limitacions de mobilitat, com anar en cadira de rodes. De fet, una de les frases és «no puedo salir porque no tengo ascensor y me siento sola». També la fragilitat o la manca de la xarxa social, la vulnerabilitat nocturna, perquè hi ha moltes persones que manifesten sentir-se més insegures quan arriba la nit. De fet, també hi ha una altra frase que és «cuando cierro la puerta por la noche la soledad se nota». I una altra és el fet d'afrontar la situació des de la resignació. Després, com a factors protectors, trobem gaudir d'autonomia personal, la capacitat de sociabilitzar amb l'entorn i tenir una xarxa de suport que sigui satisfactòria i pròxima, és a dir, el suport sobretot dels veïns, el fet d'interaccionar amb ells. Moltes persones manifesten que viuen en blocs de pisos, sobretot en l'àmbit urbà, i no tenen contacte amb aquestes persones ni es coneixen. També el poder accedir a entitats i espais comunitaris, altres recursos o fonts d'entreteniment com la televisió, la ràdio o els animals de companyia, i també troben suport en la religió i oposant a la resignació, si la soledat es veu o es porta des de la resiliència i des de la capacitat d'introspecció, doncs la cosa ja canvia. Amb la capacitat d'introspecció el que volem dir és que hem vist que les persones que han fet un treball d'autocura, d'autoconeixement, especialment a nivell psicològic, tenen més capacitat de resiliència en aquest sentit. Aleshores, per donar-li com més pes a la part qualitativa, vam dir, ostres, quina diferència hi ha entre els resultats de l'escala UCLA, que és un 34% de soledat no desitjada, amb el que després les persones ens diuen en la part qualitativa, en l'entrevista. I vam veure el que és un clàssic en les ciències socials, és que quan fas un estudi, al principi no estableixes confiança per manca de temps i quan dediques més temps a la persona s'estableix un vincle més proper i la persona s'obre i el discurs canvia. Aleshores, en base a les respostes qualitatives vam decidir atorgar puntuacions a les persones encastades en funció de què manifestaven a nivell qualitatiu. És a dir, si eren persones que mantenien no patir soledat al llarg de l'entrevista, si començaven amb un resultat molt baix a l'escala UCLA, però després canviaven el discurs, o si el mantenien dient que patien soledat durant tota l'entrevista. Aleshores, si sumem aquelles persones que mostraven una soledat indirecta, que no ho acabaven de dir però després s'obrien més, amb les que ho deien de forma directa, obtenim que el 52,62% de les persones encastades pateixen soledat no desitjada. I aquí veieu una frase que la va dir un dels testimonis,
que es que al que está solo le da vergüenza decirlo porque es admitir que los hijos no cumplen. Aleshores, què podem extreure així a grans trets de l'estudi, diguéssim, les grans conclusions que, òbviament, donen per moltes reflexions? La primera, més que conclusió fet, és que entre territoris, que ja heu vist que teníem territoris urbans i rurals amb diferents nivells socioeconòmics i diferents cultures, hi ha diferències, però aquestes diferències no són determinants. És a dir, pel fet de viure en un territori urbà o rural, això no implica que pateixis més o menys soledat, sinó que el que ho determina és el teixit de recursos que hi ha en aquest territori. I quan diem recursos, volem dir des de recursos institucionals fins a recursos més socials, és a dir, el fet de tenir una xarxa veïnal o una comunitat més propera versus el tenir una que sigui molt més diluïda, que això és el que passa en l'àmbit més urbà, que de fet en societats més individuals la tendència és una mica aquesta, la d'allunyar-se i no tenir aquesta xarxa tan pròxima. Després, en segon lloc, que els serveis i equipaments, des del servei d'atenció domiciliària, els menjadors socials, els casals o inclús els habitatges en serveis, que l'exemple d'això és l'Ajuntament de Barcelona, permeten establir interaccions. I això el que fa és que es redueixi la sensació subjectiva de soledat no desitjada. També veiem que els serveis com el servei d'atenció domiciliària no són suficients. Per això creiem que la nit, tal com manifesten les persones encastades, genera pors i inseguretats que condueixen al consum de psicofàrmacs, especialment per conciliar la son. Per tant, creiem que l'aposta és augmentar la intensitat del SAT, perquè és el que reclamen les persones encastades, tant del SAT com d'altres serveis d'acompanyament. Una frase que il·lustra molt això és «Tengo ánimo y fuerza para tirar sola, aunque es una pena no tener a nadie que entre por la puerta». També la comorbiditat i la pluripatologia impliquen major dependència i problemes de mobilitat, i això augmenta el risc de patir soledat i, conseqüentment, l'augment de visites mèdiques, que, com recordeu, hi ha un alt percentatge que declara anar entre 1 i 5 vegades al mes al metge. Amb això no volem dir que no hi hagi una patologia al darrere, sinó que hem de repensar potser d'on ve aquesta patologia i com interacciona amb les sensacions de la persona. També creiem que els espais comunitaris han de ser intergeneracionals i que la família, quan és cuidadora, quan assumeix les tasques de cura, que això ho hem detectat molt més a territoris més rurals, en el que la família està més pròxima, esdevé una mesura preventiva. Però, òbviament, al contrari, quan la família cuidadora no està allà, esdevé un desencadenant de soledat no desitjada. La gran conclusió crec que diríem que és que calen més estudis qualitatius precisament per tot el que hem anat veient al llarg de l'estudi, per tot el que us he anat explicant. I és això, es basa simplement en una qüestió de temps, és a dir, per enriquir l'estudi hem de deixar passar un temps per parlar amb la persona, perquè la persona estableixi un vincle de confiança i s'obri. I això es relaciona amb que hem detectat que les persones tendeixen a justificar la situació, a fer-se'n responsables i a creure que poden amb tot. O sigui, hi ha com una visió d'autosuficiència distorsionada. I això és per l'estigma que genera la soledat no desitjada. Per tant, parlem que és un tabú, d'aquí que costi tant arribar a treure el nivell de soledat, però que també el fet d'en sortir-se depèn del treball personal d'introspecció, que és el que us comentàvem abans, de la trajectòria vital de la persona i de com ha arribat a autoconèixer-se i autocuidar-se. El nivell d'estudis, com ja avançàvem, es correlaciona amb el nivell de soledat i això es deu a que es limiten els recursos personals i això impacta en els recursos econòmics i el factor econòmic. Molts dels participants han manifestat que és un factor que limita les oportunitats, especialment d'oci, el fet de poder sortir de casa. Però sí que és veritat que aquelles persones que tenen més recursos personals ho afronten millor. De fet, una persona ens comentava: mi lema es que cada día aprendo un poquito y así no tengo una sensación negativa. I, per últim, i no menys important, és que hi ha una feminització de la soledat. I això, com la Pilar Rodríguez diu moltes vegades, és que la soledat té nom de dona. Aleshores, i aquí estaríem amb les conclusions del que és l'estudi que vam fer l'any 2019,
però vam decidir que no ens podien quedar aturats ara que ja havíem engegat tot aquest projecte i que és quelcom en el que portem treballant molts anys. I arrel de la pandèmia per Covid i el confinament que se'n va derivar, van creure que era necessari tornar a encastar a unes quantes persones i preguntar-los aquesta vegada d'una forma molt més qualitativa, perquè ja teníem l'experiència prèvia, com havien viscut el confinament i què és el que havia canviat en les seves vides. Aleshores, aquí el que hem vist és que bàsicament el que ha canviat o el que manifesten les persones es resumeix en la frase que teniu com a títol, que és on estàvem abans. Això vol dir que les persones encastades ens preguntaven on estàvem com a societat, les institucions, els veïns, la família, els amics, on estàvem abans que passés tot això. Per què? Perquè ara hem vist que tothom s'ha volcat en acompanyar-les, però hi ha la sensació d'on estàvem abans, què passava amb nosaltres abans. Ara és com que existim, però abans estàvem invisibilitzats. I d'aquí hem tret diverses conclusions o manifestacions que ens compartien les persones i que volem compartir amb vosaltres. La primera és que manifesten que hi ha hagut una manca de suport psicològic per passar el dol, especialment perquè són persones grans que han perdut amics i amigues de la mateixa franja d'edat en un temps molt curt i no han tingut cap suport psicològic en aquest sentit, ni per passar el dol ni per passar el confinament. També que hi ha hagut la sensació, en alguns moments, d'aclaparament institucional, que una mica en la línia aquesta d'on estàvem abans, doncs han tingut la sensació de que rebien moltes trucades de serveis socials, de les entitats, de voluntaris, inclús de les companyies telefòniques amb les que tenen contractat el telèfon. I això generava com una sensació com d'això, d'agòbio. També manifesten l'agraïment als professionals del servei d'atenció domiciliària perquè han mantingut les tasques habituals en el suport a la vida quotidiana, però també han assumit competències que fins ara no havien assumit per ajudar aquestes persones. Per exemple, abans no anaven a fer-los la compra i durant el confinament han anat a fer-los la compra. També hi ha una sensació de preocupació pel que fa a la situació econòmica, perquè tenen por de que acabem passant fam i tornem a una situació del que molts manifesten com tornar a la postguerra. I s'ha erosionat tant la confiança política per una qüestió de transparència i de la forma en la que ens transmetien les notícies, però també la confiança en la comunitat. És a dir, que això al final el que acaba fent és que hi hagi una erosió del nivell de capital social. I un exemple d'això és una frase que ens comentava una de les persones, que és el muerto al hoyo y el vivo al bollo. Somos egoístas. No piensas en que puedes llevar el virus a tus abuelos. Cuando eres joven solo piensas en divertirte. Hi ha una mica aquesta la sensació que ens volien transmetre. I, per últim, tot es resumeix en por i preocupació. Y un ejemplo es la otra frase. Las personas mayores nunca hemos sido apreciadas. Lo que me indigna es que no valoren el tener calidad de vida y que estemos bien. Aleshores, ara us volem posar un testimoni d'una persona, esperem que s'escolti bé, que el teniu transcrit també. Yo no sé cómo explicarlo. Para mí la soledad es que, a ver, no tienes con quién hablar, Y es triste, sí. Te llorar. Pero bueno, lo vas pasando y te acostumbras, ¿no? Y sí, la soledad más que nada es que cuando te encuentras mal, es cuando ves lo que es soledad, ¿no? Bueno, pues como decía, notas la soledad si estás enferma, entonces sí que notas que estás sola. Pero de momento pues no, de momento si estás bien, como entras y sales y haces las cosas, no te das cuenta, van pasando el tiempo y no te das cuenta. Y como yo siempre me he hecho la idea que ir a molestar a mis hijos, no quiero. Quiero estar en mi casa, hacer mi vida. Yo estoy muy contenta con ellos, pero ellos en su casa y yo en la mía. Que encuentro que es lo mejor que hay. Y así siempre estás bien con ellos y ellos
que no tiene la pesadez de estar aguantando a tu madre. Bueno, com heu vist, és que la veu de les persones ho diu tot. I ja per últim, abans de donar-li pas a la Pilar, que farà una sèrie de reflexions i propostes d'accions des de la prevenció, us volem recordar que pel xat des de comunicació es compartiran 2 vídeos per no passar-los aquí, perquè una qüestió també de que s'escoltin bé, que són Sempre Àngela, que el van fer el 2019 sobre el dret a envellir, i que tots els dies siguin dimecres, que és l'últim vídeo que hem tret aquest any, i va precisament sobre la soledat no desitjada. I que si teniu qualsevol dubte sobre l'estudi o necessiteu ampliar informació, ja que aquí hem presentat les conclusions generals i després a cada territori esmentat presentarem les específiques, doncs sempre podeu posar-vos en contacte amb mi al meu correu, que el teniu a la pantalla. Aleshores, dono pas a la Pilar. Bé, gràcies, Mireia. Evidentment, els estudis deixen molts aspectes a qüestionar, et deixen moltes preguntes i això vol dir que hem de seguir treballant. Per tant, jo penso que les prèvies aquí el que sí direm és que l'escala UCLA, a pesar que està validada per una població més gran, per la població de persones grans, no és suficient. Necessitem estudis més qualitatius a pesar de les propietats psicomètriques satisfactòries que pugui tenir, i és evident que cal més recerca en serveis socials i per això es necessiten recursos. Per una banda, és necessari tenir evidències de quina és la realitat actual. Nosaltres això és una petita mostra molt petita de quina és la situació del que podem comentar a alguns territoris. Cada territori té unes peculiaritats, evidentment, perquè està segmentat l'estudi també per territoris. Aquí hem fet una visió molt general. I, aleshores, també aquests estudis i aquestes recerques també ens han de donar informació i conèixer quines poden ser les persones usuaris potencials que poden patir soledat no desitjada en un futur. Per tant, necessitem instruments com el Big Data, necessitem acadèmics, necessitem tecnòlegs, necessitem els professionals de serveis socials, a entitats, a les persones, per fer tot un abordatge preventiu. Ara jo us exposaré en poc temps unes quantes propostes d'accions en aquest canvi de paradigma. Algunes des d'ABD les estem duent a terme i d'altres són propostes que queden en l'aire i que considerem que serien importants per poder prevenir o pal·liar, en la mesura del possible, una part d'aquesta complexitat del que suposa la soledat no desitjada a les persones grans. En primer lloc, els que em coneixeu molt a mi, és que hi ha un tema que hem de tornar a fer ressorgir, de donar valor a envellir. Hem de lluitar contra l'edatisme. L'edatisme està concebut com la discriminació per edat. Jo sempre dic que l'edatisme és la discriminació quan una persona envelleix, perquè respectar els drets fonamentals de les persones en qualsevol etapa del cicle vital és importantíssim. I això requereix un canvi cultural. Un canvi cultural que s'ha d'iniciar des d'edats molt tempranes. Hi ha molts aspectes, només aquí enfocarem uns quants. En edats tempranes, per què? Perquè l'intercanvi intergeneracional és vital. Nosaltres tenim experiència d'anys, d'uns quants anys ja, que tant a centres educatius de primària fins a la universitat i formació professional compartim amb persones més joves el que suposa envellir. Que suposa no infantilitzar, que suposa no menysprear. Com podem generar una cultura del respecte i la dignitat, una cultura del bon tracte, i hem de canviar aquest imaginari del que envellir des d'una perspectiva de drets. D'altra banda, potser ens hauríem de plantejar que hi hagués una assignatura als centres educatius que tractés el tema de l'envelliment, que parlés del tema de l'envelliment. I més quan anem cap a una societat envellida, perquè l'envelliment ens dona moltes coses positives i és el que hem d'intentar recuperar, que és el que ens aporta. Si som capaços de visualitzar
podrem actuar i també podrem sensibilitzar. Si no visibilitzem és molt difícil. Les accions de sensibilització adreçades a la comunitat, a mercats, espais de culte, de farmàcies, centres cívics, a tots hi ha un nombre de serveis, d'equipaments i d'entitats que hem de canviar la mirada i ha d'arribar a totes les persones, no únicament a les persones grans. Hi ha moltes entitats del tercer sector social, aquí en el territori de Catalunya, al territori de l'estat espanyol, que fan campanyes, que fan accions, programes de sensibilització per combatre la soledat. Sé que algun de vosaltres esteu aquí, però necessitem més, no és suficient. No és suficient. Hem d'intentar, jo crec, recollir totes aquestes bones pràctiques i alinear-les amb una sola línia estratègica, amb la implicació de molt més actors. Tots podem ser agents comunitaris per la detecció de persones que pateixen soledat no desitjada, la gran tasca que fa la participació comunitària, que fa el voluntariat, el bon veïnatge, comerciants i el ciutadà. I aquí sí que ens adonem que societats molt més individualistes, que quan fem preguntes que no compartim, que no ens relacionem més situacions de soledat. Les persones grans que tenen xarxes relacionals establertes amb la comunitat pateixen menys soledat. Aquí ens hem adonat que territoris on són molt rurals, molt més rurals, hi ha molta xarxa relacional, per tant pateixen menys soledat, molt menys que territoris a un model molt més urbà. El que passa que també és important depèn del que ofereix la comunitat. Jo penso que no és determinant, però sí també és important de quines són les xarxes que s'estableixen a la comunitat. En tercer lloc, diríem que per nosaltres és molt important aprendre i desaprendre. Són paraules que utilitza el Xavier Marcet, que s'espera en estratègia, innovació i emprenedoria. Jo diria que hem d'aprendre a recuperar el valor del cuidar, la capacitat de la cura i desaprendre el fet de normalitzar que una persona es fa gran no és valuosa. Estem en una societat que li dona valor a allò que és jove, que li dona valor a l'estètica i també li hauríem de donar valor, evidentment, a què suposa l'envellir, quan un es fa vell. Les tasques de cura també no han de ser exclusivament del gènere femení i això hem d'implicar tothom i això necessitarem un procés llarg per arribar a aquests canvis. Hem d'apostar per models comunitaris de serveis d'atenció, potenciant sobretot els serveis d'atenció domiciliària. És necessari fer canvis de model, això ens donaria per una altra sessió de models d'atenció domiciliària més integrats, on salut, sanitat i serveis socials i habitatge vagin de la mà, personalitzats, flexibles, amb una capacitat de resposta més àmplia i amb poder de decisió per part de la persona de poder fer l'elecció del servei també i també que sigui sostenible. I per mi és molt important, com deia la Laura, el tema de l'equitat en el territori, que tothom tingui la mateixa oportunitat d'accés en els serveis. El SAT és un dels serveis preventius per excel·lència. Jo des d'aquí vull aprofitar amb tota aquesta pandèmia que hem viscut i que encara estem, perquè encara estem en aquesta situació, en el poc reconeixement que s'han fet als professionals de serveis socials de tots els àmbits, però sí que vull fer una èmfasi als professionals dels serveis d'atenció domiciliària, que han estat dia a dia en aquestes llars fent tasques diferents de les que els hi tocaven, aportant i acompanyant a moltes persones que viuen soles en els domicilis. I han estat molt invisibilitzats per part de tothom. Per tant, penso que no podem, hem d'abanderar el que es fa a l'àmbit de serveis socials des d'una perspectiva de dret, el reconeixement a totes les persones professionals, voluntaris, igual que la comunitat implicades, i això ho hem de fer entre tots. Hem de crear equips de suport psicològic i consideren que això és molt necessari per les pèrdues, per l'aïllament emocional, per l'aïllament social, per afavorir, com deia la Mireia, l'empoderament de les persones, per reforçar l'autoestima, però l'hem de crear, ja han d'estar aquests equips. A ABD tenim un dels programes que no tenim aquí a Catalunya, que és un projecte on està creat per un equip de suport especialitzat des de dues vessants per evitar la soledat no volguda de les persones i el maltractament, i aquestes dues vessants es fa des del punt de vista individual i des del punt de vista comunitari. S'han de crear mapes de recursos i serveis del territori. Informació, informació, informació.
sigui, hem d'informar a les persones. No totes les persones, i us deia a l'inici, hi ha una franja de persones grans que no tenen accés a les xarxes, que no tenen accés a buscar quin recurs pot tenir. Per tant, hem d'intentar pal·liar aquestes desigualtats, almenys durant un temps. Segurament que d'aquí 15 anys o 20 anys serà molt diferent, però tenim una franja poblacional on hi ha una fractura tecnològica i digital important. Per tant, aquests mapes de recursos és on a un barri, a un districte, a un poble, si són petits, ha de ser un dispositiu on posi quina és la farmàcia, el supermercat, els hospitals, perruqueria, podòleg, fisios, els serveis socials, les entitats, les associacions, els números de telèfon d'emergències. És importantíssim perquè la persona gran estigui informada, perquè les persones grans amb aquest aïllament que cada cop tenen, que s'autoaïllen, és molt més difícil d'accedir a aquesta informació, només tenen la informació que els dona la ràdio o la televisió. Cal innovar per aconseguir aquest canvi de paradigma amb nous models d'acompanyament que siguin personalitzats. Tot això que estic dient, aquests nous models que hem de construir o redefinir, si les persones grans no formen part i participen, no seran vàlids. Les persones grans han de participar. I tampoc podem donar l'esquena a la tecnologia. La utilització de la tecnologia és necessària, però és important que doni suport, no com a finalitat. Jo crec que no podem substituir el contacte presencial pel contacte telemàtic o telefònic al 100% amb els serveis d'atenció a persones. Malauradament, la pandèmia ha aflorit les mancances, però és que aquestes mancances ja hi eren abans. S'han fet estudis que el coronavirus constatava la bretxa digital que pateix un 70% de les persones grans. Hem d'intentar d'aquelles persones que vulguin, amb aquestes edats de 74 a 75 cap als 85, que puguem acompanyar amb alguns mitjans tecnològics, si volen, i que hem de complementar i ha de ser complementari. Hem d'entendre que de vegades la utilització de les tecnologies pot ser una millora per al sistema, però igual no és una millora per a la persona. Però també crec que hem d'ajudar a alfabetitzar d'una manera fàcil i senzilla perquè es pugui sentir segura, com igual una persona que té els serveis de teleassistència, que té, com li diuen ells, la medalleta, els genera certa seguretat. Com els genera certa seguretat que una persona, un auxiliar sociosanitari, un treballador familiar vagi al domicili 2 o 3 cops per setmana, els dona certa tranquil·litat. Hem d'adequar els serveis de salut, d'atenció primària i serveis socials. Ja no parlaré de la integració i coordinació, tots els que esteu presents segur que ja fa temps que n'estem parlant, però a part d'aquesta integració, que és aconseguir definitivament la integració dels serveis socials i sanitaris posant més la persona al centre, hem d'adequar-los. I adequar-los significa formar els professionals amb el tema envelliment. Quan una persona s'adreci als serveis de salut o als serveis socials i vagi acompanyada i el professional deixi d'informar o mirar l'acompanyant i informi a la persona gran, a no ser que aquesta delegui a l'acompanyant, haurem donat un gran pas. Sé que no sempre és així, però encara ens falta molt per recórrer. Hem d'adequar aquests espais sociosanitaris. Tan fàcil com a tenir pendent en compte la lluminositat, els terres antirelliscants, les sales d'espera confortables, l'accessibilitat, tot el que sigui lectura o tecnologia visual en unes condicions determinades. Tot això implica també recursos i això també ens porta que hem de veure com adaptem les ciutats, pobles, a l'envelliment, també, a ciutats més amigables, amb el que fa el transport, mobilitat, estructures arquitectòniques, habitatge, espai públic. Una altra, i ja estic acabant, una altra aposta per la qual nosaltres creiem que és sumament necessari és crear una taula amb diferents actors del territori. La participació dels serveis socials, sanitaris, habitatges, cossos de seguretat, bombers, entitats, representants de persones grans, i em deixaré uns quants per combatre la soledat,
és necessari. O sigui, està tan invisibilitzat que les notícies surten si es moren, com la setmana passada, un matrimoni gran que va morir sol i que no es va donar compte fins no sé quan. Els bombers i els cossos de seguretat es troben sovint que han d'obrir portes. En els serveis d'atenció domiciliària ens trobem sovint que hem de demanar ajut als bombers per obrir portes. Per tant, no podem només treballar els processos reactius davant una situació de vulnerabilitat o d'emergència, sinó que hem de treballar mesures preventives. Aquestes serien accions que algunes d'aquestes es podrien dur a terme, però crec que és necessari tenir-les en compte amb dues coses primordials i ja acabo. Tal com deia l'Àngels a l'inici, els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides compromet a tots els països en clau de no deixar ningú enrere. I això inclou a totes les persones de totes les edats. Els ODS es podran complir si els drets i necessitats de les persones grans es tenen en compte. I dir que res és inevitable, excepte envellir. No pel fet d'envellir s'han de generar més desigualtats. Cal que l'administració ho vegi com una prioritat i cal un finançament necessari. No podem dir que tot depengui de l'administració, perquè serà impossible poder abarcar-ho tot, però sí que es necessita donar prioritat, s'ha de plantejar com una línia estratègica a curt, mig i llarg termini, dotar-la de recursos i aleshores les entitats del tercer sector, associacions de voluntariat, entitats socials que gestionen serveis, entitats, federacions de gent gran, continuarem fent el que fem. Llavors, si tots sumem, tindrem més resultats. S'han de desenvolupar, per tant, polítiques socials, invertir-hi recursos i, sobretot, prioritzar. No es pot fer tot. La Laura Coll deia, és complex donar solucions, és veritat, mireu els anys que portem. Però sí que podem prioritzar-ne algunes, realitzar algunes d'aquestes accions concretes preventives, utilitzar les eines adequades, avaluar les accions que fem i determinar la seva eficàcia. Per tant, invertir en polítiques socials és invertir en persones. I dit això, jo crec que aquí finalitzaríem ja el que és el torn de la nostra jornada i abans de passar al torn obert de preguntes, acabem amb una frase més. Moltes de les frases que han exposat en l'estudi són repetitives i hem posat un exemple d'aquelles que es repetien més. I n'hi ha una que també que ens va deixar i t'impacten, cadascuna d'aquelles, que diu «Tengo un espejo con el que hablo y en él veo una mujer que no reconozco, pero puedo hablar con ella todo lo que quiera». Per tant, si podem evitar en la mesura del possible entre tots, perquè això no és qüestió només d'una entitat, sinó que hem d'estar tots en el davant, ABD apostem per la millora de qualitat i el benestar a les persones i garantia de drets. No sempre ho aconseguim, no és fàcil, però ho estem lluitant i ho seguirem i continuarem lluitant des d'ABD.